El nostre projecte consisteix en la identificació de nous epítops, que són aquelles parts del virus, del coronavirus, que interaccionen amb l'anticòs, per tal de poder dissenyar un nou anticòs d'alta afinitat contra el nou coronavirus. Aleshores, la peculiaritat del nostre projecte el que té és que aquesta identificació de nous epítops ho farem a partir del sèrum de pacients convalescents, que vol dir pacients que han passat la Covid i que, per tant, han generat una resposta immunogènica contra el coronavirus. Aleshores, el que farem és un immunoassaig amb tota aquesta selecció d'epítops i llançarem el sèrum de pacients convalescents per identificar aquells anticossos que millor s'uneixen als nostres epítops. Després construirem i seqüenciarem aquests anticossos d'alta afinitat i validarem aquells epítops que hem trobat inicialment mitjançant models predictius i intel·ligència artificial. Aquest projecte compta amb un consorci molt ampli, entre els quals hi ha investigadors d'immunologia d'Sglobal, altres investigadors en proteòmica de l'IDIBAPS, d'altres grups de l'IDIBAPS, i també col·laborem amb el Barcelona Supercomputing Center, amb els que farem aquests models predictius per la identificació d'epítops.